El dia 7 de setembre, primer dia de festes, varen fer arribar una carta en els presos polítics explicant-los que aquí començaven les festes i volent, jo què sé, fer-los una mica protagonistes. Dos d'ells han contestat, un més aviat, i per això em van donar compte a la reunió de dilluns, l'altre doncs ha arribat, abans d'ahir, el conseller Raül Romeva, que abraçada gran tal com vaig dir, bueno, ho llegiré en un moment, eh? Moltes gràcies per la vostra complicitat i suport constant, ens sentim molt honorats de comptar amb tantes mostres de fermesa i fins i tot amb un dibuix, ens recomana fermesa, serenor, esperança i llibertat. Abraçada gran. I l'altre, d'en Jordi Cuixart, doncs també diu, desitjant que les festes d'altura hagin estat de nou motiu de felicitat i de compromís, et vull agrair el record sempre present pels presos i pels exilats. Recordar una vegada més que el nostre objectiu no és sortir de la presó, sinó culminar el procés cap a la República. Així són les coses. Coratge i sempre endavant. En tots, en tota l'estima, Jordi Cuixart, president d'Òmnium. A mi, sincerament, quan rebo una resposta d'aquesta, m'emociona veure la fortalesa que demostren. Per tant, els hi tornem a escriure, amb l'Anna, que normalment m'ajuda, tornem a escriure tots els presoners, explicant-los com han anat les festes i desitjant doncs, que, com faig sempre, tant els presoners com els exilats, com totes aquelles persones que per motius polítics han hagut d'abandonar casa seva, doncs que el més aviat possible puguin estar amb la seva família, que és on volem tots de que siguin tan aviat com sigui possible.